Jo havia pensat obrir un canal de moda. Potser una col·lecció de barrets. De barrets, com no sigui de barrots o de barruts. Tu qui ets? Jo, el teu germà. Tu no ets! No. Això ja ho sé, tu qui ets? El teu germà. Tu no ets! Ja ve. Això ja ho sé! Un sant! Xalant! Ah, Xavi Ramon. Hola, Ramon! Hola.